Tu saps que és possible un Sant Joan més plural i dinàmic, on els joves tinguem espais de participació i aprenentatge. Sant Joan com a municipi educatiu. Tú sabes que es necesaria una gestión eficiente de nuestros residuos urbanos. El tratamiento en origen será una prioridad para nuestro gobierno municipal. Tu saps que és possible posar en valor el nostre patrimoni. Tenim una història, tenim una memòria. S'han d'aprofitar com a potencial de riquesa. Compromís per Sant Joan ho sap i vol fer-ho amb tu. El 24 de maig ens juguem els nostres drets, que no són un negoci, la nostra dignitat, que no està en venda, el nostre futur i el futur de les nostres filles i els nostres fills. Tu tens la força per canviar-ho tot. El teu vot compta.